Hola, hola, jo sóc l'Olga de Pilates en Català i avui et porto una nova rutina de 10 minuts que us proposaré cada setmana durant aquest mes de juliol perquè et posis en forma en Pilates en català. Recorda, treballem amb els principis del Pilates, l'entrenament de força i la mobilitat. Escalfa primer sempre 3-5 minuts abans i comencem. I per començar et col·locaràs cames paral·leles, obertes a l'amplada dels teus malucs, aproximadament els peus a terra. Fantàstic, busquem sempre créixer, és a dir, alongar la columna o portar la teva coroneta cap al cel i des d'aquí anem a fer l'esquat. Agafo aire i quan exhalo flexiono genolls, esquena llarga. Portaré els meus braços cap endavant i sempre vigilo que els genolls no em vagin cap endins, sinó que es mantinguin paral·lels durant tot el recorregut. Pes a talons, agafo aire, allargo amunt. I 2, fantàstic, me'n vaig cap a l'estora. Anem a fer-ne 10 aquí. 3. I 4. Fixa't com el culet va cap enfora, com si anés a seure. 5. 6. I 7, i 8, i 9, i última, i 10. Queda't aquí perquè continuem. Agafo aire i exhalo, baixo i faig 2 rebots i torno. 1, 2, i torno. 3, 4, som-hi, i 5, 6, 7, en faré 10, 8, rebot, 9 i rebot, 10, fantàstic, molt bé. Anem a canviar d'exercici, començarem elevant el genoll dret amunt i braços amunt, aquí treballem equilibri, genoll dret amunt, braços amunt i des d'aquí passa llarga endarrere, no cal que el genoll toqui terra, però sí, fixa-t'hi com baixar vertical i com si volgués passar les mans per sota de la cama de davant. I amunt, a poc amb equilibri. 2. Molt bé. 3. 4, en faré 6 per cada costat. 5. Última. I 6. Anem a canviar de cama. Poso el pes del cos ja a la cama dreta, elevo cama esquerra, braços amunt i baixo. 1. I 2. Sempre allargant columna, espatlles separades de les meves orelles. 3. 4. En faré 6. 5. I última. I 6, fantàstic. Un últim exercici dempeus. Anem a separar les cames lleugerament i des d'aquí el que buscaré és que posis braços en creu i que mantenint-te sobre el teu eix, com si tinguessis una paret davant i una paret darrere, és a dir, no vull que ens anem endavant ni que enfonsem el pit. Braços en creu, agafaràs aire i en l'exhalació t'inclinaràs cap a la dreta. Estiro braç, aprofundeixo, posa molta consciència en el treball de la teva cintura i torno. I inhalo i allargo aquí la meva columna amunt i canvio. Em poso de perfil perquè vegis, agafo aire. Fantàstic, em moc en l'exhalació. Em porto 4 i volem evitar això, d'acord? Mantenir-nos sempre com si estigués entre dues parets. A poc, posa'm consciència en el moviment, en continuar allargant columna, agafes aire quan te'n vas cap al centre i exhales quan t'inclines. Anem a fer 3 més. Has de sentir el treball en la zona lateral, en la teva cintura. I una més. Fantàstic, ens n'anem ja
cap a l'estora, et col·loques en un dels extrems, inhales, agafes aire amunt i en l'exhalació braços a baix, mirada cap a terra i baixo rodonet, vèrtebra, vèrtebra, puc flexionar els genolls, mans a terra, genolls a terra. Em quedaré de genolls en la meva quadrupèdia, la postura de 4 punts de suport, sempre fixa que tinguis canell alineat o sota espatlles, genolls a sota de malucs. Anem a posar els ditets del peu, mira, actius sobre l'estora i sense que se m'ajuntin les escàpules, els omòplats, per tant, apretant el terra com si me'n volgués separar tota l'estona, agafo aire i exhalo, continuo apretant tant el terra que se m'eleven uns centímetres, els genolls de terra, porto el malic dintre i baixo. 2 i 3 i 4, 5, última aquest a dalt, 6, i des d'aquí estiro una cama, estiro l'altra i torno a la quadrupèdia, els genolls no van a terra en cap moment. Molt bé. Fantàstic. I 3. I torna. I 4. I torna. I una última. I torna. Genolls a terra. Fantàstic. Anem a col·locar també els avantbraços a terra. Continuem amb els dits dels peus actius sobre l'estora. Agafes aire aquí i quan exhalis el que faràs és estirar cames, portant el sacre cap al cel, l'esquena llarga. No vull que ens quedem rodonetes. Tampoc cal que tinguis les cames completament estirades. Si et va millor que es quedin els genolls flexionats, però mira la meva esquena. I torno a terra. Agafo aire i exhalo amunt. I sempre posa consciència en l'exhalació, portar el malic endintre. Aquí pots pensar també en el teu salt pelvià. Quan exhales, eleves. Fantàstic. Anem a fer-ne 3 més. I 2. I una última. Molt bé. Genolls a terra, a poc, amb seguretat. I des d'aquí camino amb els genolls una miqueta cap al centre de l'estora per seure amb les cames cap endavant. Anem a mantenir els peus, fixa't, els talons clavats, els peus en flex, els ditets que venen cap a mi, puc tenir lleugerament flexionats si necessito els genolls perquè vull que els isquis, els ossets que tenim sota el cul estiguin, els notis clavadets a terra. D'aquesta manera ens assegurem que tenim una columna neutra o el més neutre possible. Des d'aquí estirarem els braços cap endavant, braços forts, no que pengin de qualsevol manera. Continuo creixent, agafo aire i quan exhalo el que faré és portar rodonet, pubis amunt, arrodonir o cargolar la meva pelvis, mentre me'n vaig endarrere, espatlles a baix, fins que noti que se m'activa força l'abdomen. Et quedes aquí, agafes aire i exhales, tornes. Cames ben fortes, talons clavats per evitar que les cames es moguin durant tot el recorregut. Agafo aire, exhalo, me'n vaig endarrere, em miro la punta dels peus i torno. Et mous durant l'exhalació, inhales quieta, tornes exhalant, 2 més. I última. Molt bé. I no et moguis perquè tornarem a buscar el punt on em puc mantenir, lleugerament rodonet aquí. I ara sí, cames ben estirades, paral·leles. Puc posar els peus en punta, els braços continuen estirats i des d'aquí el que vaig a fer és elevar una cama i l'altra. Molt bé. 3, espatlles avall, 4, 5, 6, 7, 8, 9, última 10 i des d'aquí si pots, baixa vèrtebra a vèrtebra fins a terra. Molt bé. Anem a flexionar les cames, plantes dels peus a terra.
Des d'aquí, peus paral·lels, genolls paral·lels a l'amplada dels malucs, estiro braços cap al cel, vinga, i aquí trepitja fora el terra amb els peus i eleves la teva pelvis amunt, en un pont, les escàpules, el pes descansa en escàpules, no acabem fent una extensió de la meva columna vertebral, sinó que avui el core connectat, pes escàpules. I baixo. Vinga, inhala i exhala amunt. I baixa. 2. 3. Connecta els glutis un cop a dalt o apretes lleugerament. 4. Anem a fer 6. I al proper et quedaràs a dalt. Fantàstic. I aquí, si necessites, portes braços a terra i si no, només un braç, el braç contrari, elevo. Genoll esquerre, mà dreta, es queda amunt. Baixo, braç i cama i canvio. Fantàstic. Si és molt complicat per tu, mantingues els dos braços a terra i simplement treballes amb cames. Vinga, em vaig a fer 4 i acabem. 3, 2 i última. I baixo el pont. Molt bé. I des d'aquí elevo cames, puc abraçar els genolls, mans a tíbies, eleva escàpules i cap per portar el nas cap als teus genolls, un petit impuls, t'assentes. Recorda, fins aquí aquesta rutina de 10 minutets. Si no tens més temps, 10 minuts al dia és fantàstic i si tens una estona més llarga la pots repetir 2 o 3 vegades seguides per un entrenament més complet.